Desembre del 2003, qui era en aquell moment la ministra de Sanitat, Ana Pastor, i el president de la Generalitat, Francisco Camps, posaven la primera pedra del que està cridat a ser un dels 5 millors hospitals d'Espanya i un dels 50 de referència d'Europa. S'han invertit prop de 400 milions d'euros en un complex amb 260.000 metres quadrats construïts. Un megahospital amb xifres que desborden la imaginació. S'han instal·lat 315 quilòmetres de canonades de gas i aigua, a les quals es podrien alçar 1.000 torres Eiffel. S'han desplegat més de 4.500 quilòmetres de cablejat elèctric i informàtic. És a dir, la distància que hi ha entre València, Londres i Moscou. Un edifici casi del contenido de energético y de funcionamiento de una ciudad de 50.000 personas. Així estem en un dels accessos principals a aquest nou hospital La Fe, que en qüestió d'uns mesos haurà d'assumir aquest paper de centre de referència a nivell europeu des del punt de vista sanitari, però no només des d'aquest punt de vista ha marcat una fita, també ho ha sigut des del punt de vista constructiu, tant pel seu disseny com per les tècniques que s'han empleat. Amb energia solar s'autoabastirà d'aigua calenta esta nova Fe més luminosa, millor comunicada entre departaments i orientada i estructurada per a ser més funcional. Un edifici tecnològicament avantguardista, però sobretot pensat per agradar als 4.000 usuaris que s'atendran cada dia. Los edificios de los hospitales sabes que han tenido siempre esa carga de sitios higiénicos pero al mismo tiempo fríos. La Fe tiene condiciones superiores a gran cantidad de casas que existen en este momento. Incorpora escales mecàniques, 88 ascensors, està completament informatitzada, el recorren 40 quilòmetres de fibra òptica i té 12.000 punts de connexió a xarxa informàtica. A més, hi haurà accés a internet via wifi a tot l'hospital. Modern i equipat, com han vist, fins a l'últim rang.